l'any 83, en aquesta casa estàvem en ple debat de la llei de normalització lingüística i que, de fet, aquestes revistes han estat... Les revistes són expressió de vida democràtica, són expressió de vida cultural i em penso que seria inexplicable el que ha succeït a Catalunya en aquests últims 30 anys sense l'existència d'aquest formiguer de revistes especialitzades en català. Seria molt difícil pensar en l'actual existència de premsa diària en català o de ràdio en català o de televisió en català. Doncs aquesta regularitat, aquesta forma de fer tossuda i determinada ha fet que l'espai comunicatiu en català tingui un gruix, tingui una ànima central molt forta. I això bàsicament ha estat perquè l'APEC ho ha fet possible. I en el cas de l'APEC, realment a mi em costaria molt d'entendre el país que som i d'explicar-lo sense referir-m'hi. Les revistes en català ens han ajudat a ser normals, a ser com els francesos, els espanyols, els italians, poder anar a un quiosc i trobar capçaleres referents que parlin o bé temàticament en profunditat d'un tema, ja sigui de cuina, de castells, d'història. També aquesta gent que durant una època els mitjans de comunicació grossos no ajudaven gens, o poc, doncs, en canvi, aquests mitjans de l'APEC van aguantar i van aguantar amb eficàcia, i la prova és que som on som, perquè després de 30, 40, 50 anys d'unes condicions de vida tan i tan precàries i tan difícils, de persecucions, ja no hi hauríem de ser, i som, entre altres, gràcies a això. Més enllà de les revistes pioneres que van néixer en els últims anys del franquisme, aquella eclosió que es va produir de revistes a partir de l'arribada de la democràcia eren l'expressió de la fortalesa, de la força, de la diversitat, de la pluralitat d'idees, de mirades, de coneixements que hi havia en la realitat catalana. Va ser una cosa que vam partir de res, perquè el país havia quedat tan pobre, tan sense gruix de res, que, esclar, per tornar a veure revistes, per exemple, infantil, com feia jo, havies d'anar 20 anys havies d'anar al Patufet. Una feina molt cabdal, perquè moltes d'aquestes revistes són temàtiques i, per tant, són de nínxols de mercat que, si no existissin aquestes publicacions, doncs no trobarien el seu trasllat en l'àmbit de la comunicació. Al marge del país i de la nació, crec que han acompanyat generacions de gent en aquest país. Jo crec que el paper social ha estat molt important, és a dir, hi ha hagut gent que ha complementat la seva vida amb el seu propi oci i aquest oci passava per les revistes. Darrere de cada revista hi havia un col·lectiu, era molt ara diríem xarxa social, però eren col·lectius que estaven treballant per fer revistes en funció d'una necessitat de poder expressar el seu pensament. Aquestes revistes han estat aquelles petites estructures d'estat que han servit perquè el català sigui en aquest moment un dels elements centrals de la nostra col·lectivitat. Les revistes ja no són en paper. En aquests 30 anys les revistes han passat a ser un contingut potent, un contingut fort, al voltant del qual hem creat revistes, però també aquest contingut l'hem donat a qualsevol altre suport. Per tant, ja no és tan important com són les revistes, sinó que aquestes revistes, aquestes publicacions, aquests editors són capaços de fer continguts en qualsevol suport. Que això hagi durat tots aquests anys, em sembla vol dir que és una consistència ja visible, animadora, que no ha estat una foguerada momentània, i el que necessitem és solidesa i continuïtat, i si pot ser creixença. Durant aquests 30 anys, doncs, l'associació s'ha anat enfortint i això demostra realment que el que fem, que som un país que fem les coses bé, que les fem coses amb creativitat, i que tenim una llengua, malgrat tota la situació, que ha sabut sobreviure perquè és una llengua viva, perquè és una cultura viva. L'aprenentatge que hem fet ja ha estat amb moltes dificultats i també ha estat amb molts èxits. I, per tant, aquest nou període de dificultats probablement també significarà un seguit d'èxits que anirem vestint perquè precisament hi estem acostumats a adaptar-nos, estem acostumats a ser flexibles i estem acostumats a ser dinàmics. La joventut, sobretot, perquè sobretot és la joventut, però una joventut que arriba als 40 i als 50 anys, la xarxa la utilitzen molt i internet l'utilitzen molt i estan acostumats a treballar amb el seu iPad o amb el seu model més modern. Doncs les revistes han de fer el mateix i estic convençuda que ho poden fer.
L'aposta de l'APEC és per anar acompanyant aquesta transformació cap a nous formats, en paper, en digital, en multimèdia, transversals, però de ben segur que continuarem sent un país de revistes. Mitjans de comunicació en català, l'espai de comunicació en català, senzillament el que ha de fer és no girar els ulls ni intentar modificar el que es viu al carrer. La societat catalana, la nació, ha sortit al carrer i s'expressa i va en una direcció. Els mitjans de comunicació s'equivocarien volent fer una visió parcial d'aquest moviment o seguint com si fos un núvol escàpol la seva mirada cap al lloc on no toca, on no és. Els demanaria senzillament que expliquessin allò que veuen, és a dir, que entenguessin que aquest procés també és responsabilitat seva, perquè ells, en definitiva, estan també al servei de la societat catalana. L'APEC fa un servei excepcional i el món de les revistes, diguem-ne, és el que ens ajuda a conformar una societat sòlida, madura, cohesionada, de qualitat. És una base damunt la qual el país, com a tal, es pot plantejar reptes més ambiciosos. Catalunya sempre ha tingut dèficit d'eines. Les eines estan en mans de l'Estat. L'Estat està lluny de nosaltres, sempre ha estat lluny de nosaltres. Necessitem eines properes, eines a través del nostre propi Parlament, d'un Parlament que actuï en funció de les necessitats de la col·lectivitat que anomenem Catalunya. Si aconseguíssim el que sembla que majoritàriament estem plantejant-nos en aquest país, si ho assolíssim segurament tindríem més mitjans perquè la força de la nostra cultura, del nostre pensament, de la nostra professionalitat, es pugui vehicular en la nostra llengua i també aprofitar aquesta força per traslladar-la arreu del món. Tu estàs desanimat, diu, home, era impossible imaginar que tingués una televisió que seria la que es veiés més a Catalunya, que els diaris que no tenien cap sentit patriòtic, sinó que eren diaris que anaven al negoci, com era el Periódico, primer, després La Vanguardia, doncs es passen al català i resulta que tenen el màxim número de subscriptors amb aquesta llengua. És el del vers també del Martí Pol, tot està per fer i tot és possible ara. Els mitjans de comunicació són cabdals perquè els processos de transició nacional no són patrimoni ni responsabilitat d'un govern ni de res que sigui un tros d'aquella societat, és la societat en el seu conjunt. Jo crec que els mitjans de comunicació han ajudat a configurar aquest paisatge, però esclar, ara quan arriba el moment de decidir, efectivament, què és el que volem, el més normal és que hi hagi una mica d'escissió en els mitjans i em sembla que no és del tot dolent perquè les unanimitats tampoc són desitjables. Per tant, ara, tant en el sentit de mantenir la moral del país, de fer subratllar les coses positives, les positives que hi ha pel tema econòmic, pel tema social, etc., com des del punt de vista, diguem-ne, de reivindicar el respecte que Catalunya necessita des del punt de vista polític i institucional, des del punt de vista que no se l'ofega econòmicament, des del punt de vista de la seva cohesió social i des del punt de vista de la seva llengua i la seva cultura, els grans mitjans de comunicació han de seguir fent la seva feina, però els mitjans de l'APEC l'han de fer com l'han feta, és a dir, en una etapa que és tan o més decisiva que alguns altres moments que han passat durant les dècades anteriors. Determinades revistes hauran de jugar un paper importantíssim, entre altres coses perquè ens ve una època efectivament imponent, tan meravellosament insòlita com preocupant i a la vegada il·lusionant, i jo crec que les nostres revistes hauran de ser un motor important perquè amb el que cadascuna tracta d'elles mateixes, per si soles, educar-nos en una manera de veure un futur que se'ns presenta fascinant. A mi m'agrada la paraula APEC, a part del seu contingut, perquè sembla que digui, vinga va, noi, endavant, APEC, no sé, ara m'ho inventaria, Associació de Persones Entusiastes de Catalunya, per exemple.